honorable consellera, secretari autonòmic, directora general d'Ordenació. Gràcies a tots i a totes per assistir a aquestes jornades per a explicar les novetats d'esta nova llei d'ordenació del territori, urbanisme i paisatge. Gràcies també a la Conselleria de Justícia per cedir-nos aquest espai i a la Conselleria d'Habitatge, Obres Públiques i Vertebració del Territori per considerar-nos a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies com a un ens per a galvanitzar els municipis del País Valencià a l'hora d'explicar totes aquelles novetats que afecten els municipis. La Federació justament té aquestes funcions d'informar, d'assessorar, de formar tant els treballadors i treballadores com els càrrecs electes de municipis, mancomunitats, diputacions. Bé, la LOTUC, com ja saben, és una de les lleis més importants, de les moltes que s'han aprovat en aquesta legislatura, bàsica, partint d'una realitat tan complexa i d'uns precedents tan conflictius com han estat la gestió de l'urbanisme al nostre país. Un país com el nostre, menut, densament poblat, desequilibrat territorialment, amb una llarguíssima línia de costa i un interior muntanyós despoblat i empobrit. Un espai molt antropitzat, podria dir que fins i tot molt castigat, amb uns espais naturals magnífics, un lloc que té la vocació de ser, com ha estat en el passat, una potència industrial amb un turisme punter i una agricultura que, com ja saben, està en crisi. Ordenar, per tant, tota aquesta realitat en favor de l'interès general, potenciar l'economia, protegint el medi ambient i el paisatge és un repte si el que pretenem és treballar en el benestar de les persones. Un repte que aquesta nova llei pretén aconseguir i que esperem que aquestes jornades ajuden a resoldre els dubtes per a poder agilitzar al màxim la gestió, però sense deixar de banda la transparència, la participació i, en definitiva, una manera de governar i de treballar que estigui d'acord amb reptes del segle XXI. Moltes gràcies de nou per la vostra assistència i li passo la paraula a l'honorable consellera Maria José Salvador. Moltes gràcies. Agrair a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, al seu vicepresident, secretari, per participar i col·laborar en organitzar una jornada que, com no podia ser d'una altra manera, desperta l'interès. Hem modificat més de 100 articles de la LOTUC i, per tant, jo crec que ens hem de posar al dia i actualitzar la informació per a ser més eficients també en la nostra gestió. Secretari autonòmic, directora general, el que avui presentem és fruit d'un treball que pràcticament s'ha portat a terme durant tota la legislatura. Vam crear un grup d'experts, més de 20 professionals de diferents àmbits. Han estat participant, pilotats per el secretari autonòmic de la Conselleria, en aquell moment també director general d'Urbanisme, Lluís Ferrando, veig també a Vicent Domènech, als tècnics de la casa, que han estat molt implicats també en treballar, algo que per a nosaltres era un repte. Volíem una LOTUC adaptada al segle XXI i des de luego jo crec que humilment crec que ho hem aconseguit, encara que jo estic segura que sempre es poden modificar més coses, es poden revisar més coses, però jo crec que la tasca que hem fet ha sigut molt positiva, sobretot per a donar-li un nou impuls a la política territorial i urbanística en el nostre territori per afavorir sobretot actuacions més sostenibles, més orientades al servei de les persones i a l'interès general. Hem fet un treball i hem posat l'èmfasi en la ciutat consolidada amb aquesta intenció de renovar els àmbits urbans obsolets o que estaven degradats i dotar-los dels equipaments necessaris per a millorar la qualitat de vida i preservar el sòl rural, que a més dels seus valors intrínsecs també permet la conservació d'un entorn molt més valuós que forma part del patrimoni de tots els valencians i valencianes. Jo crec que d'això es tracta la jornada que comença just ara, on es desglossaran en detall tota la modificació del nou articulat, en tot el seu rigor tècnic i jurídic, i que també en aquesta jornada podreu conèixer el programa de tramitació telemàtica que en el desenvolupament del Pla d'Agilització i Transparència en la tramitació urbanística dins del Pla Agilitza
que demà presentarà el president, facilitarà la tramitació d'instruments urbanístics i de declaracions d'interès comunitari, que per tant esperem que gràcies a tot el treball que hem portat a terme tinguem un territori més preparat per a encaixar les necessitats socials i ambientals en el nostre territori, aprofitant oportunitats que en este representen el nostre desenvolupament econòmic i social, però també amb racionalitat i programació més convenient i més sostenible. Com a novetat de caràcter general, jo sí que vull destacar la inclusió en els plans que elaboren i porten a terme les administracions en matèria d'urbanisme i ordenació del territori, mesures destinades a fer efectiu un principi que per a nosaltres és fonamental, és el principi d'igualtat entre dones i homes, i per tant incorporem perspectiva de gènere en el disseny de les ciutats, en la definició i execució del planejament, utilitzant mecanismes i instruments que afavorisquen la participació ciutadana i la transparència. A banda d'aquesta qüestió, que és una qüestió transversal i que afecta a tota la llei, a tota la tramitació i a tot el planejament que a partir d'ara anem dissenyant en l'àmbit municipal i en l'àmbit autonòmic, vull destacar 4 trets de la LOTUB que no vaig aprofundir perquè per això ja es tractarà en la jornada, però sí vull citar-los. El primer d'ell, volem establir un règim que afavorisca les actuacions de renovació, regeneració i rehabilitació urbana per facilitar les intervencions en el sòl ja urbanitzat destinades a millorar la qualitat d'àmbits que puguen estar antiquats, infradotats i deteriorats o en els quals es donen situacions de vulnerabilitat. El segon objectiu general del projecte de llei és reforçar la funció i control públic sobre els processos d'ocupació del territori. Així volem garantir un control públic dels creixements urbanístics, es fomenten els desenvolupaments en les àrees ja urbanitzades i s'evita que els agents urbanitzadors puguen promoure instruments que reclassifiquen noves zones del territori valencià com a sòl urbanitzable. Regulem també una nova figura, els projectes d'inversió econòmica sostenible, els PIEs, per a poder dur a terme actuacions que responguen a l'interès general i a un desenvolupament econòmic i compatible amb el seu entorn, a més de garantir una major participació de les institucions públiques i exigir uns requisits de gestió i utilització dels instruments urbanístics atenent al caràcter excepcional d'aquests projectes. A més, el text introdueix mesures per a fomentar la gestió directa de les administracions, no sols dotant de preferència a aquest mode de gestió respecte d'altres, sinó també llevant obstacles per a poder actuar així. Com a tercer objectiu global del projecte de llei, volem donar solucions a actuacions que estan en el nostre territori com a conseqüència d'actuacions realitzades al llarg del temps que tenen efectes perjudicials des del punt de vista territorial, paisatgístic i ambiental. En aquesta situació podem trobar tant construccions existents en el medi urbà com urbanitzacions sense finalitzar en diferents graus d'execució i d'edificacions existents en sòl no urbanitzable. Per tant, per a fer front a les conegudes com urbanitzacions fantasma, volem en aquest projecte de llei diferenciar dues situacions, segons siga viable acabar la urbanització o no. Si es pot finalitzar l'actuació urbanística, es preveu la possibilitat de reversió de la reparcel·lació de manera que els terrenys puguen tornar a l'estat físic, jurídic i urbanístic inicial, i en els casos on no siga possible aquesta reversió de la reparcel·lació o en els que sí es puga desenvolupar l'actuació urbanística restant, es contempla la possibilitat de trossejar l'actuació subdividint les unitats d'execució en àmbits més xicotets i viables o d'ampliar el termini d'urbanització. També, en l'àmbit d'aquest objectiu, cal parlar de les mesures que recull el projecte per tal d'aconseguir la regularització d'habitatges disseminats en el medi rural i l'adequació amb l'entorn. A hores d'ara, en el nostre territori poden haver al voltant de 350.000 habitatges construïts en sòl urbà o urbanitzable no urbanitzat i en sòl no urbanitzable, sense els serveis bàsics urbanístics o sense les autoritzacions necessàries. En aquest sentit, la regulació continguda a la legislació actual ha resultat insuficient per a tractar de manera adequada aquest fenomen, sent necessari adoptar algun tipus de mesura per a donar solució a aquesta situació. Així, el projecte de llei desenvolupa una regulació amb el règim de deures per adequar i regularitzar aquestes construccions i els instruments de planejament i gestió urbanística d'acord amb la qual ha de dur-se a terme. El projecte modifica igualment l'actual règim de minimització d'impacte, fent-lo més ajustat a la realitat existent i creant les anomenades llicències de minimització d'impacte ambiental i territorial que permetran la regularització en diversos casos i atorgaran seguretat jurídica a les persones i famílies afectades al mateix temps que beneficiaran a la resta de la societat en incidir adequadament sobre l'entorn. En definitiva, el que nosaltres ens vam plantejar
en esta modificació ambiciosa de la LOTUP, perquè vam iniciar en un plantejament i, evidentment, en el transcurs del debat, perquè ha sigut un debat molt obert, el que hem portat a terme des de la Conselleria per arribar al minut resultat que ens trobem avui és d'una LOTUP ja modificada, aprovada en les Corts Valencianes i ja aplicable en tot el territori, és aconseguir més certesa, més seguretat jurídica en les polítiques de sòl i, sobretot, i prioritari per a nosaltres, treballar i dotar d'un marc jurídic per a treballar i aconseguir un nou model territorial, un nou model urbanístic sostenible i adaptat al segle XXI que permetisca els creixements però també la preservació del nostre entorn i del nostre paisatge per a que ens moguem sempre en els termes i en el marc de l'urbanisme sostenible. Moltes gràcies i bona jornada.